Jo crec que el projecte que hem encetat, que és un projecte d'inversió en la ciutat, de forta inversió en la ciutat, penseu que estem en el major número d'inversions coincidents en l'espai i en el temps, més de 90 milions d'euros d'inversions, que se sumen, per cert, a 30 milions d'euros que venim demanats ja, alguns d'ells concedits en projectes europeus, que venen directament a la transformació dels sectors productius, a la renovació de molts espais públics i de molts equipaments, però també al múscul del suport a les nostres famílies i als projectes de vida de les persones que viuen ací. Però jo vull assegurar als ciutadans de Gandia que estem en millors condicions per afrontar aquesta crisi econòmica. Primer, hem fet les inversions que calia. Aquests 90 milions d'euros d'inversions tenen retorn directe en la ciutat. Penseu, per exemple, que una de les més molestes, que ha estat la de la subestació de Blasco Ibáñez, que són 40 milions d'euros d'inversió de red elèctrica i d'Iberdrola, venen per a desbloquejar tot un sector on hi haurà presència d'empreses, el que vol dir generació d'oportunitats i generació de llocs de treball. Este govern municipal i este alcalde, en els anys difícils que estem vivint, anem a amortitzar 5 milions d'euros en guany de deute i a l'any que ve està previst que per ahir o a l'alça. I en això reduirem el deute de l'Ajuntament de Gandia en el 25% estos anys. Més de 86 milions d'euros de reducció de deute que es diuen pronte respecte al deute que heretàrem d'anteriors legislatures, especialment de l'última, on se va produir un deute de 140 milions d'euros. Això encarrila les coses i facilita que pugues invertir en la ciutat, perquè ja dic que els ajuntaments no funcionen perquè apretes una tecla i pràcticament la planificació se desenvolupa sola. Al contrari, necessites de voluntat política, de saber prioritzar i de que quan falten diners, perquè has d'invertir en tot i pagar el deute, prioritzes en els aspectes elementals dels ciutadans. Nosaltres anem a incidir en la millora de la qualitat urbana tots els dies, perquè tenim marge. I el tenim perquè hem fet els deures. A cada repte una resposta. I a cada incertesa una solució, perquè el govern de la ciutat està per a solucionar els problemes dels ciutadans. Hem sigut previsors per si venien mal donades. Ja veieu que vam destinar un remanent de tresoreria que encara està disponible, no l'hem gastat. El vàrem reservar per si això se complicava. I això parla bé d'este govern municipal, perquè hem pensat en totes les situacions, en un marge de millora ràpid, com semblava fa uns mesos, abans de la guerra d'Ucraïna, o en un marge de certa incertesa com el que tenim ara i que en un moment d'incertesa l'Ajuntament inyectara economia, inyectara capacitat financera als seus sectors productius i a les famílies. Venim d'un xec consum i ara mobilitzarem també una injecció econòmica al servei dels nostres sectors productius per a les conseqüències de la inflació i de la guerra. Estem preparats per a gestionar les situacions difícils i este repte col·lectiu, com sempre en esta ciutat, l'afrontarem si estem junts. El meu treball com a alcalde és tots els dies exigent i tots els dies és una superació constant de reptes, de gestions, de problemes que has d'anar solventant, alguns d'ells, molts d'ells inesperats per la situació que estem vivint, però crec que afrontem la dificultat amb la certesa que la sabem gestionar bé i això és una garantia per als ciutadans, per cert, sense un gram de crispació i sense el soroll de fora. I això, que en Gandia és excepció perquè no havia passat mai abans, que amb determinació ajudem i remem tots junts. Jo donaré el millor de mi mateix i com he fet davant del Ministeri d'Hisenda, davant de Costes, posaré totes les exigències per a que Gandia siga sempre primer, i això és el que sempre he garantit, i a partir d'ahir jo buscaré complicitats de tots els ciutadans. Votaren el que votaren, pensen com pensen, facen com facen. Tots caben en este projecte de ciutat que jo he traçat com a alcalde. I això és la complicitat que jo busque, especialment quan hi ha un moment complicat, perquè sabem gestionar situacions difícils i perquè tenim el rumb i tenim la determinació.